Aquest matí, 18 de desembre, els indignats del Baix Llobregat s'han manifestat en una acció conjunta de les quatre demarcacions, nord, sud, est i oest. Cada una de les quatre columnes s'ha arribat al punt de trobada, al pont de Quatre Camins a Molins de Rei. Abans d'iniciar el... s'han viscut moments de tensió entre els automobilistes que estaven aturats. Primer és que tindrien que estar els altiolots aquí traient aquesta gent. I que vagin a casa l'Artur Mas si fa falta... No, però clar, que estigui allà. Una fila de poner la xalibra, una fila, no? Oye, mi mujer de l'hospital no puede pasar, este es lo máximo, ¿verdad? Alguns d'ells reclamaven poder passar per poder anar a treballar. Mossos d'Esquadra intentaven donar les explicacions pertinents. Però des dels manifestants han culpabilitzat a Mossos de no haver fet bé la seva feina. Al final, Mossos han permès que els vehicles giressin cua i poguessin sortir de l'embús. Acte seguit, s'ha llegit un manifest conjunt on es deixava clar que s'està en contra de les retallades. La columna del Baix Llobregat Nord, a través de Meritxell Arenas, de l'Assemblea per la Justícia Social d'Olesa, ha explicat com estan afectant les retallades al nord de la nostra comarca i quines accions han fet. Entre les poblacions de les que ha parlat, ha fet referència a Sant Andreu. Les retallades en sanitat han causat que es tanqui el servei d'urgències a molts dels pobles de la comarca. I això ha provocat que Sant Andreu de la Barca, a més d'haver perdut els quatre especialistes del CAP Solana, hagi d'assumir les urgències que ara es deriven d'altres pobles i que s'ha... I ja per finalitzar aquesta acció dels indignats, amb una assemblea amb un únic punt, s'ha decidit no tallar l'autopista a aquesta manifestació. Ho han posposat per la propera.